Veus de dones. Un espai on totes les veus hi troben lloc. Parlarem des de la llibertat de temes que ens interessen. Un programa per dir, regalar-nos somriures, compartir sabers, talents i subjectivitats. Un programa per caminar junts i juntes amb Veus de dona. Us donem la benvinguda a aquest programa, el següent, el 8 de març. Gràcies a tothom per moure's el dia 8 de març, malgrat la pluja i tot això, allí vam estar. Aleshores, avui tenim una associació, Toto, però abans tenim desgraciadament un... Prou! Aquesta setmana tenim 3, i aquesta setmana és la setmana que hem celebrat el Dia de la Dona. Hay una dona asesinada en Jaén, una dona asesinada en Blanes i una dona que està molt greu en Lanzarote. Això tenim que parar-lo, sisplau. Val? Bé, ara, perdó, he dit Toto, és Dota. Ara escoltarem la veu d'una de les participants d'aquesta associació, que està aprofitant-se de les classes d'aquesta associació, que es diu Mimun. Hola, bon dia. Jo soc la Mimun. Jo vull estudiar, vull llegir, vull parlar català, però no puc tenir molts problemes de casa, problema d'aigua, problema de tot, de papeles, problema de tot. Ja està mal. O tampoc jo vull ajudar les nens de la tipa Mimun, hola. Jo sóc la Mary i formo part de Dota també, i la Mimun diu no puc perquè tinc molts problemes i em permeto parlar així. La Mimun pot, però amb molt esforç, jo vull, no? M'agrada molt i vull. I t'agrada estudiar? Si jo vull estudiar, vull llegir, vull ajudar el meu fills la casa de les deures, o voy a la médico cuando tiene la visita, yo voy a hablar bien, yo voy a entender bien, pero yo no tengo muchos problemas, no puedo estudiar bien. Jo vull dir una cosa, que aquesta veueta petita que sentiu acompanya la Mimun, és la seva filla, és la Tasnim, i justament una de les coses que és molt bonica però que a vegades fa que sigui difícil també concentrar-se per estudiar a classe, perquè ara mateix estaríem a classe, dimarts fem classe amb la Mimun i amb la Tasnim, és justament, no? La Tasnim, t'has d'ocupar de la Tasnim, dels fills, del marit, de la casa, tot? Sí, tot, la neteja de la casa, la comida, Ella també vol participar, Però jo he de dir que la Mimun, jo la conec des de fa més o menys 2 anys i és increïble com has progressat, has après, ara pots parlar una mica, pots llegir molt, pots escriure bastant, no? Diferent d'abans. Sí, jo haurà diferent tot per parlar o per llegir, abans no hi entenc res. Clar. No hi entenc res. Felicito. Ara sí. Felicito. Jo tinc moltes ganes per estudiar. Molt bé, moltes gràcies, Mimun. Bé, avui hem seguit primer de tot a la Mimun perquè tenia pressa, se n'ha hagut d'anar, i ara presentarem oficialment a l'associació Dota, que està representada avui per la Mary, per la Fatu i per la Lor. Aleshores, a mi m'agradaria que vosaltres mateixes expliquéssiu què fa la vostra associació i per què us hem cridat aquí, per xerrar. Doncs, una part ja, com heu escoltat la Mimun, una part de la tasca que fem és acompanyar dones que no han tingut la sort
de poder estudiar o d'haver estudiat molt poquet, les acompanyem en la tasca d'aprendre a llegir i escriure en català, que per nosaltres és molt important emfatitzar el fet que no és el mateix aprendre a llegir i escriure en català quan no has après mai que aprendre català. Aleshores, aquesta és una de les tasques que fem amb diferents activitats, classes d'alfabetització sempre des d'una perspectiva de cos-efecte-experiència, amb metodologies molt innovadores, contextualitzades sempre. Després fem el Moure, Moure's, Cos i Llengua, que és un projecte molt bonic, que és que fem esport per fer-nos fortes, per fer vincle, però també per aprendre català de forma inconscient. I bueno, hi ha una sèrie de seqüències estudiades, hi ha molts mètodes corporals. I després hi ha Art i Conversa, que això són unes classes on cada setmana, els divendres, posem l'art i la conversa al servei de l'aprenentatge. Conversa en el sentit etimològic de la paraula, que vol dir viure en companyia. Aleshores, aquí introduïm tècniques d'escenificació, tècniques creatives, artístiques, per aprendre tota la psicomotricitat de l'escriptura, per poder practicar també situacions quotidianes d'anar al metge, cita amb el profe de l'escola, i per últim, que això passarà la paraula a la meva companya, això són com 3 projectes d'ensenyament-aprenentatge. Hi ha una poteta més, jo diria una branqueta de Dota, que és bastant recent, que és molt important per nosaltres, que crec que la companya us explicarà millor. Doncs sí, la quarta pota és els acompanyaments. Clar, arran de fer classes, de donar classes a les dones, ens hem trobat amb un perfil de dones que tenen molts problemes i moltes dificultats a l'hora del dia a dia, no? Llavors es troben amb dificultat per totes les gestions quotidianes i molts de tràmits administratius per fer, i també això d'anar a l'escola. Tot el quotidià es transforma en una cosa d'obstacle. Llavors amb les comunalitats de Salt, amb l'Ateneu Popular, estem fent ara un acompanyament més conseqüent d'anar a la Seguretat Social, anar al metge, a veure què necessites per fer els papers, com ho fem, i tota aquesta part també d'anar als llocs, perquè hi ha molts de racisme, hi ha molt poca comprensió davant d'una incapacitat d'expressar-se i de realment entendre què ens demanen i defensar els seus drets, no? La idea és defensar els teus drets davant de qui sigui. I amb això crec que la Fatu ens pot explicar molt bé quines dificultats te pots trobar quan ets una dona migrant i que vens aquí a Salt, i tot el camí d'aprenentatge i de poder viure en pau en aquest poble. Bueno, hola, bon dia. No, en aquest camí no és fàcil, perquè, clar, jo, en tant que dona emigrante, lo sufro con mateixes cosas, con muchas donas que la sufren. Pero bueno, siempre uno tiene que luchar en la vida. A mí me pasan muchas cosas aquí, pero gracias a esta asociación del Dona, que me fue estudiando unos años atrás, la Dulot, que era el meu profesora, y aquí a la Mary, que era el meu amigo, estudiando una mica, y ahora que no soy, bueno, no entiendo tan el catalán, pero claro, ahora estoy mejor que antes. Pero en este camino que va a hablar la Dulot no es fácil, la verdad, porque si te vas al metge y te trobas una dona que te dice cosas que es más o menos que de racismo, pero una dona que recién llega de aquí no va a entender estas cosas, es tema de racismo, ¿sabes? Y si te vas también a la batalla, te pasas matas cosas, porque yo sufro de matas cosas, pero gracias a Dios que ya voy a salir de este camino. Pero bueno, que no es fàcil. Ja ho suposo. O sigui, però tu podries dir que t'ha canviat molt la vida, sí, en el moment en què comences a parlar una mica, comences a entendre, comences a llegir, sí, a escriure. Sí, no, clar, en aquesta cosa, llegir és escriure, jo he estudiat una mica ahí en Senegal. Vale. Pero cuando arribas aquí tienes que estudiar el catalán, claro, y aprender a leer.
que no, hay unas donas que no saben res d'estudiar i de llegir, i en aquest acompanyament, segurament gràcies a l'associació del DOTA, que puc llegir una mica o aprendre, parlar una mica el català, que no soy yo, que soy una muy rabiosa y capto rápidamente las cosas, pero hay unas que no son como yo, que es muy difícil de ayudarle, acompañarle, pero siempre si hay unas maestras detrás de ti que te digan, ánimo, sí que pot, claro que pot estudiar, pot hacer las cosas. En todo caso de esto, gracias a la asociación del DOTA, si no hay muchas donas que aquí no pueden hacer en aquest treball, no lo poden fer en aquestes coses. I crec que hi ha una part també que és molt important, és com que fem comunitat, no? Que anem compartint espais, i per això, per exemple, el divendres passat, que celebràvem el 8 de març, estava la Fatu com per donar el testimoni seu de ei, sí, jo fa 3 anys estava en aquesta situació tan difícil, i vaig lluitar, vaig fer judicis per racisme contra servei social, vaig guanyar tota una lluita del dia a dia, que la Fatu és un exemple que les dones veient-la també aprenen, no? I aquest fer comunitat és la part molt important. I també aquest espai que han fet molt nostre, que és l'Ateneu Popular, és un espai molt afí, molt amic, molt casa, ara. I és molt bonic, perquè fem les classes allà, fem les trobades allà, fem els acompanyaments allà, i també ens sentim molt recolzades. Jo en aquest fer comunitat que comenta la Lor, la companya, i que exemplifica una mica la Fatu, perquè la Fatu va estudiar a DOTA i ara som amigues i ens ajuda amb activitats de DOTA. Hi ha una cosa que sí que m'agradaria potser com subratllar una mica, i és que és veritat que això de fer comunitat és superimportant, però l'associació DOTA des de fa 2 anys, més o menys, ha fet un canvi important també en el fet de la importància de les classes i sobretot de veure resultats d'aquest aprenentatge de dones, com deia la Fatu, que no han pogut mai aprendre a llegir i escriure, perquè és la cosa més difícil que existeix, aprendre a llegir i escriure quan ets adulta, quan ets dona, en un país que no és el teu, en una llengua que no és la teva i a més, en un territori on hi ha 2 llengües. O sigui, ho tenen supercomplicat. Aleshores, el fet d'aquests 2 últims anys haver per fi posat en marxa una sèrie de camins, mètodes, vies, recursos d'aprenentatge molt diferents, i de fer-ho públic també, no? D'anar a parlar amb molta gent de sal, amb companyes i companys de l'escola d'adults, de Càritas, de molts llocs, de dir, ei, hem de fer-ho diferent, perquè una cosa que ens trobàvem era que moltes estudiants de DOTA, que feia, no sé, 15-20 anys, 30 vegades que viuen aquí, ens deien, jo sóc tonta posant el dit al cap, jo tonta, no? Perquè no he pogut aprendre a llegir i escriure, però no és veritat això. És que nosaltres som els que hem fallat. El sistema d'acollida lingüística potser no ha trobat la manera fins ara de poder-ho fer bé. Aleshores, el primer any va ser una mica treure del cap aquest jo soc tonta. I que si puc, ara mateix, com deia la Log, en una activitat que explicarem més tard, és vull, puc. Si vull, puc, i ara estem veient resultats, elles mateixes poden començar a escriure, poden començar a llegir, poden començar a entendre, poden començar a interactuar. Aleshores, per mi és molt important tot aquest pes també que hem desenvolupat com noves tècniques pedagògiques en alfabetització que empoderen molt les dones, perquè viure en un món on no pots llegir ni escriure és un món de privacions, estàs privada i crees dependències. Sí. I clar, el fill, el marit, però realment que els fills potser no hi són, o potser no els hi toca fer, no? Aquesta càrrega de traductors en uns contextos, com deia la Fatu, de problemes d'habitatge. Sindicat de l'habitatge, el fill que té 8 anys traduint a la mama o al papa. Això aquí a Salt es troba sovint. Jo ho he vist, això, constantment, no? Vull dir, la mare amb el fill petitó que li està traduint fins i tot per les compres més mínimes a vegades. I això és impactant. És impactant realment. És impactant perquè veus això una persona adulta que hauria de tenir tots els seus drets i en canvi està minoritzada perquè no té la manera d'entendre's, no? D'entendre's amb la gent. És impressionant. Sí, no?
Bueno, yo he estado 4 o 5 años en La Paz, ¿no? En La Paz del Gironès, ¿no? Y he estado en primera línea también, ¿no? Pero yo admiro esta forma que a pesar de todo se va adelante, ¿no? Sí. Esa capacidad, ¿no? Que es muy notable, ¿no? Y para vosotros, ¿qué significa esta experiencia? Para ti, por ejemplo, Mary. Per mi és meravellosa, molt intensa, per moments també molt esgotadora, perquè jo porto com 30 anys donant classes de llengua, que sempre dic que ensenyar una llengua no és el mateix que ensenyar una segona llengua, una llengua estrangera, i ensenyar una llengua estrangera no és el mateix que ensenyar a escriure i llegir en una llengua estrangera. Això ho diré perquè és que no em cansaré. I he de dir que és la tasca més bonica que he fet en els 30 anys que porto d'experiència de docència, però la més intensa. Però també quan veus que una persona, és el que està passant ara ja d'Ota, no? Les estudiants que no podien escriure el seu nom, que no podien descodificar un cartell al carrer, que ho poden fer, és que veus, no? La mirada de se m'obre un món. El món és un altre, jo em col·loco en el món diferent i això per mi, o sigui, tot l'esgotament s'esborra en aquest moment. És com el que sí que potser, per acabar, per respondre't, a vegades em sento una mica sola, ens sentim una mica soles en el fet de poder distingir realment les necessitats d'una persona que no ha anat mai a escola i d'una altra que sí ha anat, com és el cas de la Fatou, que va anar una mica al Senegal i que arriba aquí i que ja té un bagatge cognitiu, un bagatge d'aprenentatge que pot aplicar una nova llengua. Aleshores, això hi ha molta confusió i a vegades, ara estem començant amb companyes de Sal i de Girona a poder fer pinya, perquè inclús em consta per companyes que són profes que a les classes actuals d'acollida lingüística hi ha molta barreja de perfils d'alumnes i clar, com fas això? Com fa un mestre, una profe, una formadora per tenir a classe una persona que no ha anat mai a l'escola, en cap sistema d'escriptura, en cap llengua, i un altre que sí que ha anat, inclús llegeix francès, però que li falta és aprendre el català, no? Com ho fas, això? Això és el que trobo que hem de... Bueno, ja estem començant a fer molta feina i això estic molt contenta. És maco, no? Suposo que aquest primer... sí, jo he sido educadora, no? I he estudiat magisterio. Aquest primer pas d'aquesta gent que mai ha estat, no, escolaritzada és un pas d'un temps, res més. Però un temps llarg, Això és una cosa que, perdona que et talli, però una de les altres coses que crec que ens va en contra és l'acceleració dels temps actuals, que sembla que hem de fer molt en molt poc temps i l'alfabetització és la cosa més lenta que existeix aprendre a llegir i escriure. I és aquesta inversió en aquestes coses de primera etapa, no? Perquè després van soles. M'entén? Jo també soy mare d'un... Mi fill té una paràlisi cerebral, no? Però és aquest temps d'inversió en aquest procés primer, no? Perquè després no necessita res. Entens? Jo tinc un fill de 51 anys que té una paràlisi de 75%, però aquest procés fet el primer de tot ha fet que a partir dels 6 anys no necessita mai un centre especial, m'entén? I és abogat i tal, però aquesta comprensió, no? És com si una persona a vegades te dona la sensació, una persona alfabetizada, o sea, no alfabetizada tota la vida, es decir, ya casi clasificas, pones y separas, no, es una persona que necesita un temps y habrá otro que lo té, però necessita un temps també dentro d'aquest procés i després va sol. És dir, després no inviertes, no? És dir, després la persona ja té molts recursos, perquè si sobrevius amb aquestes dificultats, te puedo asegurar que sobrevives en tot el que viene després. ¿M'entens? És dir, la capacitat de superar i és un aprendizaje que moltes vegades la gent que no té aquests processos és molt més dependent i no se dona compte, no? És dir, no té aquesta capacitat de superació i està tenint unes dependències
normalitzades. Sí, m'entens? Però aquestes persones també hem d'afegir que realment el sistema els hi va en contra pel fet de ser estrangeres. Vale? Sí. A mi el que m'ha portat a fer els acompanyaments és realment adonar-me en el meu propi cos de què és tenir tants obstacles abans de poder regularitzar la situació, què és tenir una persona davant que no et mira, que et parla com si fossis tonta, saps? Que hi ha tota una cosa que és el fet de no ser blanc, bueno, ser dona, ser racialitzada, no parla bé, no saber llegir. Aquí estàs al final estàs amb més obstacles que tothom, no? Bueno, algú amb una discapacitat també, però que també és important veure aquesta perspectiva, que el fet d'anar amb les persones als llocs t'adones una mica de lo difícil que és fer uns papers, no? Regularitzar la seva situació administrativa és tan complicat, tot té caducitat, tot necessites tants papers, tot és en contra de la persona. És molt dur, és molt dur. I jo pregunto, aquest no... Això, no? Evidentment, aquest mur administratiu horrible, és evident, tu mateix ho has dit, una classificació, al final de tot, la dona racialitzada, pum, fa que elles mateixes els hi costi més creure's que poden aprendre? Evidentment. És tot un xoc, desgraciadament. I per això és tan important també fer aquesta comunitat de dir, ei, és difícil, no? Reconèixer que és difícil, que realment ho tenen més difícil, però també veure que dones que ja estan en un altre lloc, un altre moment de la seva vida, també és important poder veure, no? Això. I també el que estem fent ara, que és molt important per mi, és que estem fent xarxa, perquè hi ha molts de recursos, hi ha molta gent treballant per les persones a Salt. Aquí a Salt, a Salt, Girona, que és on conec, no? Hi ha moltes persones amb moltes ganes de millorar les coses. I llavors, ara estem com treballant juntes amb moltes persones, i això és molt bonic també, de dir, ei, vale, tal, truco la Marta, no? És com... I això és també em lliga una mica amb una pregunta que us volia fer, perquè vosaltres porteu bastant temps, vale? Heu notat molt canvi, a part de les qüestions pedagògiques que tu ja has explicat una mica, heu notat molt canvi dins de la societat, és més fàcil, és menys fàcil? Això és el que us voldria preguntar, vull dir, si hi ha algun tipus de canvi o si vosaltres... Però canvi respecte a què vols dir? Canvi de... De la gent que arriba, de vosaltres mateixes, dels mitjans que hi ha, de les institucions, no sé, vull dir, una mica que feu un reflexe, vosaltres teniu la possibilitat de fer reflexe d'això. Mira, només una anècdota. Sí. Fa més o menys un mes estàvem parlant amb una companya que treballa a la Generalitat, fa 2 mesos i mig amb 2 altres que van venir aquí a l'Ateneu, a Salt, justament per fer pinya, no? I quan vaig explicar el que us diré ara, van tenir un xoc, com si hi hagués com una mena de desconeixement de la realitat. Jo els hi vaig dir, bueno, hi ha moltes dones que arriben a DOTA derivades a molts serveis públics, això també ho volia dir perquè nosaltres som una associació molt petita que tenim recursos però limitats, i com estem començant a fer una feina que funciona i volem fer pinya i volem compartir, bueno, ens deriven moltes dones i els hi vaig explicar, moltes d'aquestes persones no són nouvingudes, no. Porten aquí, algunes porten 30 anys i no saben escriure el seu nom i a més han anat a diferents llocs a aprendre. I això recordo que en les 2 trobades va ser com no pot ser. Dic, sí. Sí que és. Vull dir, veniu a classe i ho veureu amb el que tu deies abans, la conseqüència que pensi la persona, no? L'estudiant, la dona, que és ella el problema. Aleshores, això està passant i no crec que hi hagi mala fe, crec que hi ha potser una carència de reflexió en com ho estem fent. Una carència de recursos, una carència de temps, a vegades també, però això és molt greu. Vull dir que vingui algú que està situat, se suposa, en un lloc que hauria de tenir aquesta informació i tu ho diguis des de la realitat de la classe de cada dia i es quedin com en xoc, no? No pot ser això que m'estàs dient, que una dona porta aquí 30 anys i no pot escriure el seu nom. Sí,
Tremendo. Llavors, Sí. dic bueno, no sé, el que sí crec que s'està posant tot més complicat. Això és una constància, no? Tu anaves fent així quan la situació està canviant. Sí, está cambiando porque ahora todas las donas tienen ganas de estudiar más, no es como antes. Porque, claro, si uno sabe que hay una asociación que aquí tú pues andas allá a estudiar tranquilamente, te explicas bien las cosas, cómo funcionan, hay muchas donas ya tienes ganas de estudiar, de cambiar el sistema. Porque este sistema parece que una chip que digamos, andas allá para estudiar, si no, voy a ser la tonta de la historia, que no. Ni una dona es tonta, ni una persona es tonta. El problema que una que no pasas a estudiar desde petita en África, si cuando arribar aquí, es otro mundo, que digamos. ¿Sabes? Porque no sé cómo explico esta cosa. No, sí, es pero una cambiar sí, se diferente. cambian las cosas. Sí. ¿Cómo estudiar? Leer, escribir. Porque si tú vas a estudiar, tú vas a saber que vas a filmar, ¿sabes? Pero si tú sentas allá sin estudiar, si te arribas un documento sin saber que te va a filmar o no, ¿qué va a pasar? Pues que t'estafaran, com a poc. Ja. Com a poc, sí, aquesta és la realitat. I crec que un canvi també ara, aquests últims mesos a Salt, l'últim any, és l'habitatge. Ara estan fent fora moltes famílies de casa seva, no hi ha cap alternativa, no es troba ni lloguer, persones que poden pagar lloguer no poden trobar un habitatge, llavors es diuen, bueno, aneu a altres pobles, no? Però, bueno, i també... Tampoc és fàcil, hi ha molts habitatges buits, de fons voltors, ara cada dia és més difícil... és més difícil. I ara mateix la Mimun, per què ha marxat? Perquè hi ha una concentració, perquè ahir la policia va pegar una família que volia tornar a entrar en el seu habitatge perquè no tenia cap altra solució. Cada dia hi ha gent que se'n va a dormir a les Deveses, hi ha famílies dormint en una furgoneta aquí al Parc Monar, és una situació, és terrible. No té nom. I els serveis socials ofereixen 4 nits amb una pensió. I estudiants de Dota que ven a estudiar amb nosaltres estan en aquesta situació, sense llar o esperant el desnonament. Aleshores això també afecta molt, perquè sí, el que deia la Mimun a l'inici, no? Jo vull. La Mimun és un dels exemples, no? I vol, però ostres, com jo vull i pot, però en aquest cas sí que vull, però si tens aquest problema de pis i tens nens o nenes, ja que no puc estudiar. És que és molt complicat. Ni la mare ni els nens a l'escola. I les nenes, és impossible estudiar a l'escola si no tens casa. Tot i així he de dir que a mi em sorprèn, inclús amb aquesta situació, el cas d'una de les estudiants que va ser desnonada el 25 de febrer, la setmana següent tenia cites, estava destrossada, anava d'un lloc cap a l'altre i venia a classe. Jo, això, és que no sé com, no té preu. Aquesta voluntat, aquesta perseverança, no aquesta... I respecte a lo dels docents, una cosa que em sembla important aquí a Salt, que va ser el primer, s'ha creat un col·lectiu de docents que lluiten per l'habitatge, perquè està afectant a la docència dels nens, a la docència de les adultes, també. Sí. Com pots estudiar? Es imposible. Y yo creo que eso, que también tenemos que tener, bueno, para hablar en castellano, tenemos que tener conciencia que nos afecta a nosotros, ¿no? Es decir, hay mucho profesional los profesionales trabajan con ganas, es decir, no hay nadie que estudiaba asistencia social, si lo ha hecho es para ir a ayudar a la gente, ¿no? Es decir, pero se encuentra que no tiene ninguna herramienta. Y la constante... el constante enfrentamiento a la frustración desde su propio lugar de trabajo endurece a las personas, que no es que quieran dar esa respuesta, sino que no tienen con qué responder, ¿no? Entonces creo que las constantes bajas de todos los profesionales que estamos teniendo, todos, ¿no? En las líneas, en las primeras líneas, ¿no? La falta de eficacia es un problema de todos. Me explico, es decir, no es un problema solamente de la gente que va, es un problema de todos.
Por ejemplo, yo soy educadora social, he trabajado de educadora social, pero yo he visto muy poca gente que llegara a jubilarse como educadora social porque no resiste, ¿no? El estrés permanente por la propia estructura del trabajo, porque tú estás en un lugar de primera línea y ahí te quedas. No es que tengas un lugar de primera línea 2 o 3 años y te cambian. Y vas a estudiar y vas a reciclarte para cuidar al profesional que está ahí. Tampoco hay cuidado de todo este mundo, ¿no? Y creo que hay que tomar conciencia de que todos estamos afectados para poder ser más. Me explico, para poder tener una reflexión más amplia, para poder exigir el derecho que yo tengo, si soy maestra, de realmente satisfacerse con mi trabajo, porque para eso he estudiado. Yo no he estudiado para ver que hay gente delante mío. Me explico, no es un problema del migrante, es un problema mío, porque yo he estudiado para otra cosa, estoy dedicada para otra cosa, y creo que esta exigencia, este reconocimiento de la herida que estamos llevando todos, és imprescindible per a poder tenir força, no? Sí, jo estic d'acord amb tu que ens afecta a totes, això és obvi, i hi ha una cosa, parlàveu abans de quins canvis, no? Per exemple, en el sector social, una cosa que sí que estem detectant és que ara, per exemple, els interlocutores socials que tenim van canviant molt. No podem arribar, això és una novetat de fa 5 anys, més o menys, que és una voluntat política també de no pots arribar a conèixer mai els interlocutors perquè canvien, i quan ja has fet, no, tot el treball, tota la feina de conèixer-te i saber com funciones, t'arriba una interlocutora nova. Aleshores això està afectant molt també a... Però eso no es nuevo, esto es el sistema de la subvención que he comenzado, y yo te digo que yo estoy aquí desde antes de que muriera Franco, así que el proceso lo he vivido, ¿no? Y hay un sistema de subvención que yo me ocupo de este tema porque mira, aquí está, este ayuntamiento lo he hecho y tal, y dura 1 año. Y una dinamizadora social que esté 1 año, ¿no? Alcanza para los 3 primeros meses conocer cómo va a ser el trabajo, para los segundos 3 meses hacer algo, para el tercer mes ya estar dedicada a la evaluación. Y eso es lo que después lee estos equipos que dicen, ¿cómo pasa esto? O sea, a mí me ha llegado una valoración positiva de un trabajo. Eso es tirar el dinero, es decir, no existe el referente social, ¿entiendes? Sí, es decir, permanentemente frustras a la sociedad porque el joven que se acercó a alguien ya no lo encuentra más. A veces yo digo, mira, más vale tener aquel boticario cura y maestro de toda la vida, pero por lo menos había alguien. Pero ahora no hay nadie. Y esto es un problema porque aparece todo como si nos estuviéramos ocupando. Aparecen inversiones que a veces dice, falta inversión, pero no, por favor, en esta línea. Porque si seguimos invirtiendo en esta línea, no vamos a adelantar nada, vamos a seguir tirando dinero. Es decir, sí que se necesita una reflexión potente, ¿no? Y bueno, yo voy a hablar en castellano como tú. Sí. ¿Te parece, bueno, si te parece bien una persona que está en mesa de emergencia por habitación que digamos puede tardar 5 años o 4 años y más algo? Y claro, si tú tienes hijos, yo puedo ser inmigrante, pero mis hijos no, porque ellos nacieron aquí en Cataluña. Ahí está el primer paso que ellos tienen que entender. El mamá y el papá sí que son inmigrantes, pero los niños que nacieron aquí, pero no tienen el mismo derecho que sea blanca o negra. No, pero eso no se hace falta que una mamá, que una padre que puede pagar alquiler que tenga 5 años o 4 años en mesa de emergencia. A mí me parece una locura. No, pero hay un problema muy grave en esto. Cuando una persona ha tenido... a ver, hay mucha gente que llegó aquí en la época de la burbuja, es decir, que trabajó. Y trabajaba, y yo recuerdo que he tenido historias de cambio de vivienda que te ofrecían en esta época, ¿no?, comprar un piso, porque no había de alquiler y te decían, mejor que compres el piso, ¿no? De aquella tanda de gente que empezó que llegó aquí antes del 2008, es decir, 2005 y tal, que llegaron y que después tuvieron hijos y tal, esta gente fue comprando pisos, pero no pudo pagarlos, porque el negocio fue tener mano de obra barata y además venderles el piso y endeudarlos. Porque en los que cayeron en esta historia eran los mismos trabajadores que necesitaban un lugar para vivir. Toda esta tanda de gente fue quedando luego desahuciada.
pero son los trabajadores que montaron aquellos pisos, que primero fueron los pisos que hicieron el negocio, después fueron los pisos que han recuperado los bancos, pagándole a los bancos, que después fueron los pisos que quedan en la Sareb. Es decir, aquella gente ha producido un dinero que de alguna manera se ha ido reproduciendo en una estafa más otra, ¿no? La última es la Sareb, banco público de gestión privada, obligado a hacerse con las deudas que mandó la Comunidad Europea. Vale, muy bien, aquí seguimos en la rueda. Pero además, esta gente que ha quedado, que ya no consta como persona dueña del piso, de donde ya no se renuevan ni siquiera los alquileres sociales que pudo haber habido en un momento de los bancos, quedan como ocupaciones. Y esta gente, cuando va a apuntar a sus hijos, resulta que no puede completar los papeles porque los padres no tienen el requisito de vivienda. Y ese chico que ha nacido o ha llegado muy pequeño aquí, que es catalán, queda como extranjero. Y están quedando gente que está llegando a los 18, 19 años sin los papeles, que pueden ser enviados a países de origen en donde ya ni saben ni cuál es su país de origen, ni la lengua, ni la religión, ni nada. I això és una realitat d'avui. Sí, però hi ha una cosa que crec que és important per mi, que deia la Fatu, i és que encara que els papes aconsegueixin tenir una casa, perquè la van poder comprar, la van poder pagar, que també hi ha gent que va tenir aquesta sort en un moment en què era menys complicat, perquè va existir un moment una mica menys complicat, és que, tot i així, aquests nens, és el que deia la Fatu, és que no es veuran com a nens d'aquí, nenes d'aquí. I això és una de les coses que crec que volies, no, Fatu? Com dir, ei, que les meves filles, els meus fills, són catalans, són espanyols, són europeus, també. I això és una de les coses que crec que afecta més, perquè ja pots haver nascut aquí, tenir la nacionalitat, haver estudiat aquí, parlar català, parlar castellà, que quan tu posaràs en el teu currículum Mohamed o posaràs Latifa, no et miraran igual, no et tractaran igual, tot i que tinguis els mateixos drets. No crec que volies dir això, no, la Fatu? Sí, y Europa está llena de parias, porque aquel problema, Francia también, y bueno, se además, toda Europa, todo el mundo. Toda Europa, que además en este momento las sociedades ya son muy multiculturales, sin embargo, tenemos aquesta falta de... Per això ens farem més pinya encara, ens farem més pinya encara, que sí? Sisplau, és que hi ha molt interessant, podem passar hores, però necessitem 3 hores. Sisplau, Fatu, em fas el favor de presentar la cançó que volem posar? Vale. Digues, quina cançó és? Presentar vol dir... És que teníem 3 o 4 i ara... Tu estaves en l'altra, tu estaves en l'altra, ja. Ah, sí, sobre la canción, en aquesta, sí, l'artista es diu Cayacande, Debo Pulo, como es mi lenguaje, soy fula. Sí. Sí, la canción... Digues. La cançó... De què va la cançó? ¿De qué va? Las donas que sufren violencias dentro de su matrimonio, o las nenas que no pueden ir a estudiar, o una que le da desde los 15, 12 años, tiene que ir a casarse. La canción refiere a esto cosas. Moltes gràcies. Black Rico. Ajal dira kero
inuna di defa illa uja fita si bida wuli noti si papa noti noro hey debbo tampo la rewebe dede ko jambaji debbo di wawi munyal hebta ko metti dum joro kanye munya o munya di munya bona tara sudu mun bo wullani hane hab bo yalta mo fitta gondi hay goro andan tambo ko debbo di wawi munyal yo debbo sayida marasonko debbo yo debbo sayida maragato warasonko ay mi debbo debbo yo debbo sayida marasonko debbo yo debbo sayida maragato warasonko ay mi debbo Debbo yo debbo sayida marasonko debbo yo debbo sayida maragato warasonko ay mi debbo debbo yo debbo sayida marasonko debbo yo debbo sayida maragato warasonko ay mi debbo Primer de tot, em disculpo perquè no he dit qui estava darrere dels micròfons, i estem la Mabel, estic jo mateixa, la Carmen la tenim de reportera, ja ens explicarà alguna cosa del que està passant, i evidentment a la peixera, darrere el vidre, tenim el Pep, que menys mal de Pep perquè som un desastre nosaltres. Bueno, ara volem acabar de parlar amb Dota, amb l'associació, i que ens expliqueu quines activitats teniu properes i tot el que ens vulgueu dir, acabar de concretar respecte a la vostra associació. D'acord? Doncs us convidem ara mateix, des del divendres passat 7 de març fins al 31 de març, tenim a l'Ateneu Popular de Salt una videoinstal·lació en mapping sobre una taula d'estudi amb la projecció de materials creats per estudiants, per un grup d'estudiants, on hi ha textos, hi ha collage, hi ha veus, partint de la història real d'una dona de l'Índia que es deia Kutiyama, que va començar a aprendre a llegir als 104 anys. Això és real. Sí, ha sortit a TV3, ha sortit. Aleshores, és un exemple per nosaltres de força, de possibilitat, d'il·lusió, i partint d'ella, de la seva història, que tota la vida va treballar gratis a casa, tota la vida es va ocupar de la família, tota la vida va treballar molt i no va poder estudiar. Quan ja va acabar de ser mare, de ser iaia, de ser tot el que havia de fer, als 104 anys va començar, es va treure un diploma, va treure excel·lent, i per nosaltres és un exemple. A partir d'aquí hem fet una videoinstal·lació preciosa que us convidem a venir a veure a l'Ateneu Popular de Salt fins al 31 de març. Pàgina web. Sí. I us convidem a anar a veure la pàgina web, que la podreu posar, no?, en el programa, associació.dota.org. És això? Associació Dota i Surc, la primera. Associació Dota. I també hi ha l'Instagram, el canal de YouTube. Ens podeu seguir per Instagram. Ens podeu seguir i també us podeu fer socis i sòcies, que necessitem recursos econòmics. Com totes les associacions, que són les que fan més feina, vull dir que és increïble. I si alguna persona s'anima, també tenim un petit grup de voluntàries a fer, per exemple, a vegades necessitem algú que acompanyi a un estudiant a l'Ajuntament, o necessitem algú que acompanyi a l'hospital. Mentre no poden fer-ho soles, perquè és un procés lent d'aprenentatge, sí que necessitem que no se les maltracti, no? I que puguin accedir als drets. O sigui, si algú li ve de gust, o els duets lingüístics que hem posat en marxa també, poder xerrar
aquesta estona de xerrar des d'un lloc una mica d'intimitat lingüística amb les nostres estudiants, no? A Dota, amb nosaltres. Si teniu ganes com de compartir una estona i parlar català, no és un compromís de cada setmana, és trobar un moment i fer-ho algun cop, que també tot és possible. Tot és parlar-ho. Pues ja hem estat parlant que segurament farem més col·laboracions. Jo ho deixo aquí, ja anirem veient. Amb molt de gust. I ara, Mary, sisplau, pots presentar la cançó amb la qual finalitzarem, i aquí em despedeixo del programa. Doncs aquesta cançó, l'hem triada perquè, crec que la cançó ho diu ella sola, la gent, perquè som gent, som éssers, amb els mateixos batecs de cor i amb les mateixes possibilitats de lluita, vinguem d'on vinguem i siguem com siguem. I aleshores l'hem triada perquè això, la gent no sabem el poder que tenim, però sí que jo crec que aquí, en aquesta taula, sí que ho sabem nosaltres, aquestes dones que estem aquí. Aleshores volíem i això que sí que sabem el poder que tenim. D'acord. Adéu. S'adona del poder que té, la gent no s'adona del poder